dia. Bon dia. Dia 17 de gravació de la nostra demo. Sí, sí, ara gravarem guitarres. I avui gravem guitarres. Bueno, ara sí, ja estem gravant les guitarres. Què, Niki, com et sents? Jo em sento molt bé al teu cantó, Pato. Ai, que mono. Sona xulo, tio. La guitarra està fina. Fina, fina. Estic tocant amb un JCM 2000, aquí a l'estudi. Un pepino. Un pepino. El seu germà està al cantó. Però avui estarem aquí a l'estudi gravant guitarres.